Benvinguts al canal de Nintendo Hype, estem a Multihype, soc Jordi i m'acompanyen els meus col·laboradors Rulitox i Jordi. Anem a començar en el quart episodi del Guns Goren Canoli, li direm? I el benvingut Rulitox, benvingut Jordi. Pues benvingut Rulitox. Benvingut a tu també. Benvingut Jordi. Benvingut a la Forçat. O sigui, ara. Vale, no, no. Està de puta mare que no m'ho presentes, L'altre dia el queixes i em dius, no, ja està bé de dir-ho, que sempre ho dius en tots els vídeos, ja m'ho introduixi i ja està, i ara, calla, va, ara, però tirem. Però més curtet o algo, no? Sí. Cojones. El pròxim... El pròxim no toqueu tots, per favor. El pròxim dia no l'invitem, no, Jordi? Ei, home, doncs és el que si porto, no el material de gravació i el que edita, està mal. Si no em convideu a mi ho teniu malament. No, però el dia que ho porto tot, quedem tu i ho sabes. Demà ja estarà les seves coses així, així que podríem... L'ordinador meu no estarà. Joder. Bueno, va. Però puc portar-ho, no? Los callejones traseros. Vale, va. Tardif, segon jo, el tercer Rulito. Pecho. I ara vaig a buscar l'astronauta. Ahí està. Vale, va, pues tirem-li. Sempre eres tu l'últim, Jordi. Allà anem, que així estem. Te deia si mateix de queixar-te ja. Per ser amonico, no rescatar de tal chic, fent-li bullying per fer-li bullying. Che. Que ja després, mentre que ho edita, té que veure vídeos i sentirà tot el rato com t'estàs clavant en ell. Queda molt feo. Igual com tu ara, a mi. No, ja no vull sentir-te, va, tu. Ah, me lo cap. Qué bé. Pitjor. Ai, vale, se vale, ja no! Moro. Al final no ha sigut empate. Però no sé, són insistents els zombis d'aixos, eh? Tinc tan segur, esta volta, eh? Sí. Ja va rolir tot de fer de víctima, va. Home, és que no t'has posat tu. Ara em pot dir-ho. Algú tindria que fer de víctima? Em pot dir-ho. Espera, este zombi fa que suicide. Vamos. Sí. Zombi la brasa. Zombi la brasa. Bocato de cardinal, no? De canoli. No, volia tirar-lo al foc. Deixeu que vagi cap allí. No! Sí. Per què vols que tirar-lo al foc? Doncs ara ja està. Vi, que ya está casi, Sí. Sí, pero me ha llevado vida a dos perros la tontería. No da igual. Ostras, uno que tiene metralleta. Che, está todo loco. Ah, me ha pegado al tobillo. Y Jordi está a punto de morir. Qué raro, qué extraño. Hombre, voleu que vaya a morir, pues vaig a jugar a lo loco, ¿eh? Así, Sí, nada más. Hago jugarme, entrar al CD de brindarme o algo. No. Podría estar la muerte, ¿eh? Hemos sido de estilo. Hemos sido engañados. No, ahí darse queña algo. Sí, brilla. Tiene una recortada. Es una recortada, es un mensaje que no era más. Qué cheta. No, he muerto. Qué extraño, de Jordi. Va, portemos la primera. Ella está muerta. Sí. Encara no han aparegut els que tenen metralleta. Sí, ja han aparegut. Ja, però... Dona igual. Mira, ahí tenim un checkpoint. Dona igual, Rulitox volia que morira i estic anant a lo loco perquè vol que m'oigo. No, no em té carinyo. No em té estima, pobre. Sí que el tinc carinyo. Vale, moltes gràcies. Mira, si he sobreviscut, ja no podeu amb mi. Si he sobreviscut això, no podeu amb mi. És qui l'ha tirat per aquell i l'ha salvat. Perquè no puc tirar-te, perquè si no, t'havia tirat ahir al foc. Perquè veries mort. En terribles sufrimis. Però si n'hi haurà, no? Sí, sí que et pot passar, no? No, però no hi ha res. Simplement serà un puesto que li sigui personal. No! Oh, no! Segona mort. Sí? Has d'intentar no morir. Això és el meu. Ahà. Ara què passa, eh? Què passa? Ni dic que no tinguin camps o podré aprofitar-te d'ells. Què passa? Vols que faig un escatxarrap? Però vull volar-li el cap i ara l'hi ha volat. Tio, estàs de posar-li un invàlid. I damunt ha sigut censurat la mort. Era un zombi invàlid, tio, però... Podia fer-ho. O sigui, no sols estava mort, sinó que també era invàlid i li has de posar-li, pobre. Mira, m'he tornat a...
¡Ostras! Pues no, no. Así, esto es un adorable, esto es escuchar el globo. Si no escuches un con mantinante con cócteles molotov desde alto y tal. ¿Veus? Vale, matarlos, y solo que ya. Es malo el globo. ¡Ostras! La línea. Entonces, ay, mamón. Yo me he tirado, me he suicidado. Después verás cuando más me was diña un enano de esto. Es súper bonito como es more. Uy, uy, uy. Jordi, tú protegís, ¿no? Pam, yo sí te protegí. No. ¡Eh! Pero eso era necesario. A ver, puto Jordi. No, he palmat, ahí va, ahí va, esa es la buena. Pam, explosión de cadáveres. No, el diablo. Y ese tío es súper útil, ¿no? Mira con tiros para. Ah, sí. Oh, yo muerto. Me voy a primero amor. Pero ven a matarlo. Bueno, pero si sí te pinta crema. Te tienen que no perdón. Pero la tubería es trinca. A la brasa. Este sí caigo directe. Yo caigo directe a la brasa. Se ha suicidat. Epa, que daña. Ya hay algo poco más. Ah, el checkpoint. Este perebut. El conductor de que ha de perder un poco. ¿Por qué no lo he reventado? Porque estará mal, lo habrán matado. Ah. Lo he visto mort y esperéis llevarse. Es fuertísimo también el cap contra el piso y tal. Aunque aquí el nom diu Ore. No sé. Cap a baix, no? Sí, cap a baix. Ui, aquí jo no vull tirar-me. Hola, molt bé, Jordi. És una màquina, eh? Sí, sí. ¿Tú ves como en ángulo que explique pues vamos a tirar damunt? Ah, vale, ahora es el momento en que arribemos davant dels mafiosos, que son los que nos deben pasta, y el zombies también se ataquen a ellos. Pero claro, los zombies son cosas muy mal. Ah, claro, son vivos. Los otros les disparen ya mismo a la fe, pues amaguen y tal, no, como el zombies. No, no, mort, tercero o cuarto, no recordé ahora. Y Jordi. Yo creo que no mort. Tendrías que saber los monstruos. Ara. Ara, va, un altre. Impressionante. Es que per parlar la diña. Ah, yo acabo de enviarla. Doi. Ah, poco a poco. Si no van ser uno la pantalla no avanza. Yo me salgo, sí, tío. Ah, de la metralleta del... He mort. Curri. También le tenían pegando tiros al tío, ¿sabes? Que estaba dalt. Ah, tenim que anar dalt. Com pugem dalt? Ah, vale, per les caixes. Sí, però quanta vida tenim? Això què és? Una locura. Ah, jo confio en Borat. Jordi, m'havia sacrificat per tu. Però no, no vaig el loco! Però vale, va, aneu, aneu. Ah, i l'acabé de guinyar. Però tireu una bomba, una granada. Estic mort, estàs tu sol, estàs tu sol. Molt bé! Jordi. Eixa és... Ui, quasi muit. Allà. Ah. Allà. Oh. Anem. Pam, com m'han palmat aquest barril. Aquí n'hi ha algú, aquest hecho sí que puc... Oh, he matat el goblin, però... Com una perra, mantint-te viu. Mantint-te viu, Jordi. Ja veieu que estàs... Mare de Déu, com t'has pogut currar tan... M'hi caguen, eh? No seràs tu un ninja el que t'has marejat per... Que bona eixa, com ha mort, tontament. El ninja de les pel·lícules d'Eulogio, d'aquesta escena de l'Eulogio. Tinc que carregar-me jo sempre més difícils, fan d'incompetents. Perquè confiem en tu. El dios muy cruel, ¿no? Se n'ha cap avall. Home, se n'ha cap avall, la pata que li he pegat també ha sigut bonico. Confiar molt de que tenim que anar-te encara així. Jo crec que has fallat un poc en el camí al final.
Que pilla timbales de la, en l'arma meva. Ara va. Però tinc de 7 bales. No està la mierda. Espera't. Cuida. Dana. Lo millor és que m'heu dit cuidao, granada, quan hi havia votat. No, no, però no reveris que tu veus tota aquesta gent i dius jo voto el mig, és el camí. Sí. No, no és el camí segur, però dic, algú vol obrir pas. La madre que t'ha parit, t'ha suicidat en tota regla. Mira, que espera, si espera. Ah, bravo, abandonem-lo, som merès. Sí, sí. Que vos posa el mut. No em faig no això, que diu a Jordi. Pam, com m'han palmat. Vine, sí, vine. Sí, sí, quina via. Treball. Un merda, crec que és carra vida o algo. Sols he d'agarrar la vida i ja està. Sí. Ho he de fer pegar la volta, però no res. O pegar la volta ja tard. Mira-lo, que ràpid va ara. Menos mal que m'ho vam... Em van al llibre després. Ahí n'hi ha munició. Jo castigo el tobillo, tranquil. Mare, li estic reventant el meu tobillo. Ja, Roquenya, mira, vaja. Vale, adiós. Crec que no hi ha res. Si vols, podem anar. No, ara no vull. Ei, això va amb altre. És assassinat, però ja. Demà. S'amaguen, es fugixen. Sienten i padecen, es engranaen. Tiren granaen, no? I Jordi és el nostre escudo humano. Jordi no, Jordi és el que està demanant. Jordi, Jordi, sí, sí. Perdó. Lo que pasa es que está puto amo que hasta en confundición, pero tiene que hacer faena de mes. Tino... ¡Oh! ¿Qué ho tiras això? Els estava contingent bé! Per què m'heu cremat? Jordi... A mi no m'estàs donant confiança. Ha sigut Jordi. La veritat, t'estàvem comprant. Com m'han tirat gran, ell. Mare. Hi ha algun botó per recargar o es recarga sol? Sí, el... R. A seque. Sí, com sempre em fas que jo es faig a ell. No quedaria molt de l'episodi, no? No crec. Però jo crec que s'explota. Encara m'ha tocat l'explosió. Sí. Jo és que no m'ha volgut arribar. Fan més cara a patiment, fija't en els morts. Quan són persones de veres... Sí, sí, tenen cara de patir. Pues vale, ese grupo me l'han ficado difícil. Tenim bastante, Jordi. I estava a punt de pegar-te les tres una altra volta. Oh, per cada altra volta. He tornat a la vida. Estan mirant-ho i dic, de cap al foc se'n va. Tu no veus. No t'has convidat. Sí, no, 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 que xarap! Otro dia serà. Un suïcide, però moriu amb mi, putos. Pues no, no han mort amb mi. En ese sabat penses que el deixes passar, és que la gent... Ah, merda, merda, que estic cremant, m'estic cremant! M'estic cremant! I ara m'ha atropellat el quarterboard. S'ha suïcidat. Perquè ha vingut a per mi perquè estava jo i baix. Què? Pensava que l'havia matat jo d'avorriment. Jo dic, però he passat per baix, però d'avui sí que no puc. Però no. Sí, perquè he vist carnaza més boba que jo. Crec que
una caixa. Acaba de cámara lenta, Jordi. Jo em pensava que sí que hi ha de mundo per ser res, tipo el Mario. Jo també, i me l'he tragat sencera. Bollo, m'han desintegrat. M'he transformat en un moc verd. Jo també mor. Corre per la teva vida. Vale. No et preocupes, ja està aquí Johnny Rambo. Què t'agradaria si fos Johnny Rambo? Tenim molt poca vida, eh? Però si tu estàs jugant tan poc, Jordi. I així n'hi tu t'ha mort. Va, seguiré la seva estirpe, però fent-ho bé. No, que hi tenim munició. No li dispares un cadàver. Oh! I ha mort un altre cadàver. Sí, però he tirat una granada. Bé. Mort com un héroe, Jordi. Que ningú diu que no. Quina està, quina està? Yo como un payaso. Yo no sé cómo. ¡Che, che, che, che! ¡Sobrevivís! ¡Esquiva esa bala! Ve. Estem a una bala. O sea, un punto de control ya, por favor. Cuidado, cuidado por arriba. Y yo me tengo que correr, eh. Ahora, no veo ningún problema. Y Jordi me aguanta como un machote ahí davant. ¡Va, pero de arriba! ¡No! Cuidado, que ya te coge. No, he mort desintegrat. No, sobreviu! Aguanta viu. Bé. Menys mal que t'hi quedes cap arrere, que si no... Tindré que tirar algun escopet. Ah, i alguna... Altra volta. Soc tonto, sempre em passa el mateix en el barril. Ah, pensava que venia algú no per darrere i era... Mare de Déu, com m'ha tregat aquest barril justiciero. Ui, el barril eixe està tot a punt. Va. Jo confio en vosaltres, amics. Segur que podeu. Oh. Jo em mantinc en zona segura. No, és una trampa mortal. Les cabines són una trampa mortal. Vale, clau estan anant rebentant els barrils per anar desfent molts de coses. Merda. Aneu passant, no aprofiteu. Sobreviu. M'espera que resisteu, me la jugo jo. No, m'espero. És que tenen la de boca. És que el tenia darrere, no podia votar. Puc suicidar-me ja? Dic intentar-ho ja? Sí, intenta si vols. Intenta i tira una granada o algo. Ja, que patètic ha sigut. Brutal, així intento si és el millor. M'agrada. Intentes tu, Rulitos, o intenta jo? Intenta-ho tu. I la cabina per baix és morir. Però mira si estic deixant tan més jugoses per agarrar. No! L'he rebentat tard. Se la jugué. Així mos quedem, eh? Sí, eh? Vale, va. Jo obris pas. No! Ah, va, que Jordi està... Ja està mort. Me l'he passat jo, soc puro play. No, he mort. Veniu, de putes. Vale, va. Ja estan tots morts? Sí. Algú dirà que estic jugant. No! Acabé de morir, tontament. Ahí estamos. Ya, Jacu Canoni. Checkpoint. La madre que aprieto el quarterback, siempre pillo. Uy, qué mierda de moto que tiras. ¡No! ¡Qué manco sur! Se pone un llorado. Voy a tirar pillado de esta puta. Creo que no pueden pasar. Algú creo que ha agarrado la vida que ya había. Uy, eso fa. Eso fará pupa. Ok. Y ese coche. Y ahora ya deja de ser 3D. Lo bonito que era en 3D. Així volant pels aires no sé ni com. Cuidao, no falleu, eh? Que em mateu a mi també, que estic un toc. Així està fugint ja, eh? No, així no puix ningú. Si hem vingut a pegar, aguantes al final. Espera, sí. Per tant, no hi ha res. Nosaltres podem fugir, però ells tampoc. Va, jo crec que així estaria ja. Sí.
Sí, canvi de capítol. Val, sí, doncs fins així arribaria el quart capítol. Sí, que estrany, Rolitos no ens l'ha jugat. Però perquè has ficat pausa, què vols que faig? Home, no, perquè estan a punt de pegar-nos. Has posat pausa o l'ha posat ell? No, l'he posat jo. L'has ficat tu, tio, has fugit d'un combat mentre que Jordi parlava amb altres jugant, ja que és un avorrit. Que clar, que sí que aprofita, imagina. No ens ha atacat, ha posat ell pausa, increïble. Clar, no m'ho creure. No m'ho puc creure. Jo crec que s'esperava cobrar ell. No. Ah, clar, és que si no cobraria ell, clar, no, està clar, està clar. Però, tio, en un minut de pausa no s'acaba igual, no queda igual de bonico. Oye, yo voy a acabar y mientras que nos maten. Vale, pues va, continuemos un poquito. Aneu matant-se, va. Va. Bé, doncs, en... Però... No em pegueu a mi així. La cosa era matar, no matar-me a mi. Matar els zombis. I allà va, sí, per què no? I ara va. Jo també moro. Ara sí, ara que quedo jo sol es viu, fins si ha arribat el capítol de número 4 de Kunz Gore en Canoli. Es veig en setmana que ve. Adeu.